Parlar de hoquei sempre ve de gust, tant en petit comitè com en grup, fent un cafè a la feina o en un llarg viatge en cotxe o en bus, imagina't, moltes coses. Vaja, qualsevol lloc és bo per mantenir una conversa del nostre esport preferit. Però el millor lloc és la pista de gel, veient un partit o mirant un entrenament de qualsevol de les categories. Des d'on podem observar com aquestes categories més joves aprenen cada dia i gaudeixen amb els exercicis, sobretot quan es van superant a poc. Fins i tot els equips sèniors veuen i pensen on poden gaudir d'assajant jugades i estratègies de cara als partits, passant per les categories intermitges que van amb una sobredosis d'energia i ganes de millorar per aconseguir arribar a la categoria sènior que dèiem. Els entrenaments, per tant, són molt importants per a la formació de les jugadores i dels jugadors i són una bona base per agafar part de l'experiència necessària a l'hora d'enfrontar els partits. Però, sense ritme de partits, es pot caure la monotonia i tot l'esforç dels tècnics i entrenadors no serveix per res, encara que ells facin tot el possible per evitar-ho. Els enfrontaments, com us deia, són part de la motivació dels equips per superar-se a cada entrenament i les victòries i les derrotes són sempre lliçons que fan créixer a les jugadores i als jugadors. Ja sabem, de sobres ho sabem, no cal que ens ho expliqui ningú, que la nostra lliga no és professional i que no es poden posar partits entre setmana i que hem de combinar molt els horaris tant amb les pistes de gel com a la disposició d'alguns jugadors i jugadores a la seva vida familiar, als seus estudis o a la seva feina. Ho sabem. I que el hoquei, doncs, com us deia, no és un esport professional que el nostre i no és una font d'ingressos dels esportistes. Tant de bo fos la seva principal font d'ingressos, però no ho és de moment. I també som conscients que hi ha uns compromisos de seleccions, és cert. Però segur que no hi ha una altra manera. És necessari aturar-ho tot durant 2 o 3 setmanes i després iniciar una cursa de partits seguits que tothom va com pollastre sense cap? Jo crec que no. Jo crec, de totes maneres, que el fet de trencar el ritme no és bo ni pels jugadors, ni pels equips, ni per les aficions. Tot és important, és cert, però no oblidem que el que realment fa que el nostre esport segueixi són els equips, i sobretot els equips de casa que tinguin hores de gel, que puguin entrenar i que puguin, sobretot, disputar partits davant de les seves famílies i les seves aficions. Passen 6 minuts de les 7 del vespre. Benvingudes i benvinguts a la nostra pista particular. Molt bona tarda. Aquí comença un nou programa de PUC Ràdio 2.0. Amb Agnès Casamajor, Albert Casas, Pau Bombardó, Àngel Gutiérrez i Joan Ramon Vidal. Where it began, I can't begin to knowing. PUC Ràdio 2.0, un programa d'hoquei de quilòmetre zero, ben natural, ecològic i biosostenible. Fet a casa. Malalts i malaltes de hoquei, sigueu benvinguts a la ràdio del Hoquei Gel. Ja és divendres, quines ganes. Divendres 21 de novembre, aquí comença el programa número 222 de PUC Ràdio 2.0. I ho fem avui de moment amb en Pau, que tenim aquí als estudis, l'Agnès, que deu estar traient neu amb la pala, però ben segur vindrà ben aviat, i com no, amb l'Àngel Gutiérrez, el viatger especial per l'univers musical. Ell sempre està pilotant, com sempre, la nau del bon ritme impulsada per l'energia de la bona música, esquivant els obstacles del reggaeton. Ell és el nostre capità Picard de l'Enterprise de la ràdio Puigcerdà. Reaching out, touching me, touching you. Soc en Joan Ramon i que voleu que us digui, estic com sempre encantadíssim d'estar aquí amb tots vosaltres, fins i tot una miqueta més. Vinga, va, és hora de sortir al gel.
I com que fa una miqueta de fred a fora i fa una miqueta de vent, doncs millor que us quedeu a casa, escolteu la ràdio, perquè avui a primera hora repassarem les notícies de la jornada. Prepararem els partits dels equips sèniors del Club Gel Puigcerdà. Escoltarem les declaracions dels entrenadors del partit que jugarem demà a casa, recordeu, i analitzarem les rivals del Club Gel Puigcerdà en el partit de la Lliga Iberdrola. A la segona hora farem més coses i una de les coses que donarem un cop d'ull a com estan les lligues actualment després dels resultats de l'última setmana. I parlarem sobre un projecte iniciat l'any passat o una miqueta abans i que ara sembla que torna a reactivar-se, que fa molta falta que faci. I alguna cosa més, com sempre, segur. Se m'oblidava. I tornarem a regalar entrades. Bona tarda, Pau, què tal, com estem? Què tal? Bona tarda. Doncs mira, encara recuperant-me una mica perquè és que fa molt fred, ja ho has dit. Tu no sé si allà baix fa tan fred, però aquí fa molt fred. I he pensat, calla, saps què puc fer per no passar tan fred? I m'he posat a pujar escales fins a arribar a la ràdio. I ara encara estic recuperant. Ben fet, això és bo, això és bo. Bueno, això està molt bé. Àngel, molt bona tarda, què tal, com va tot? Què tal? Molt bona tarda, Joan Ramon, molt bona tarda a tothom. Com has dit això? El nostre capità Picard. Picard, què és això? Picard. Sí, qui és aquest? Tio, d'Enterprise, Star Trek, tio. Carai, tu. Sí que va. Jean-Luc Picard de Star Trek. Quin honor, tu, quin honor. Cada dia et fa unes presentacions més, amb més pompa, escolta'm, això. El que passa que amb això del reggaeton després no m'estranya que ens tirin pedres aquí a la finestra, Clar. No vam pensar que sóc l'enemic, Ens ho guanyem a pols. Fiquéssim aquí el pad i t'explicaria aquí. Vinga, va, escolta, estem esperant l'Agnès, però bueno, d'aquí un momentet ja, Pau, prepararem aquest concurs, aquestes entrades que regalarem pel partit d'aquest cap de setmana, que tindrem aquí ben aviat. Recordeu que aquest dissabte tenim un partit aquí a casa, el Club Gel Puigcerdà Millennium Panthers, per tant, a les 10 de la nit del dissabte. D'aquí una mica penjarem ja la pregunta i tindrem aquest sorteig, com sempre, de les entrades. Mentre anem, que tenim aniversaris, anem pels aniversaris de la setmana. Doncs aquesta setmana hem tingut dos aniversaris. Primer tenim a la Natàlia Girbés, que n'ha fet 19, i també l'Aleix Fabra, que n'ha fet 20. No, diria que no, Ah, no? No, l'Aleix no crec que hagi fet 20. No, perdoneu, hòstia, aquesta l'apuntarem també. Això és error meu a l'escaleta, que el 19 era el dia i el 20 era el dia. Eren els dies, 19 i 20. Ah, fantàstic, molt bé, fantàstic. Comencem bé, vinga. Comencem de nassos. Jo crec que l'últim cop que vaig venir, crec que ja vam tenir un programa una mica... Bueno, no sé com descriure'l. Escolta'm, si un cas m'ho prenc personal. Això ets tu, Feu una cosa, feu una cosa, com si no hagués passat res. Àngel, torna a tirar la 4. Vinga, va, som-hi. Això ho tallarem després, com que no és en directe. Exacte. Doncs avui, dia d'aniversaris, el nostre amic i company en Pau Bombardó ens dirà qui compleix anys aquesta setmana. Doncs aquesta setmana ha fet anys la Natàlia Girbés el dia 19 i l'Aleix Fabra el dia 20. Molt bé, doncs ara sí, felicitats a tots dos. Veieu com surt bé les coses, no estem repetint, sempre van sortint, no hi ha problema. Moltíssimes felicitats a tots dos per aquest aniversari i que pugueu complir molts anys més, que es pugueu disfrutar jugant a hockey, que és el que més us agrada, i per què no, portant més títols al Club Gel Puigcerdà. T'he de dir per això, Joanra, que la Natàlia Girbés sí que en feia 19. Alguna cosa m'ha encertat. Serà de casualitat o no, però... Ni una. Jo ja m'he liat, Comencem bé avui.
Doncs torna la Lliga Loteries i de nou, com dèiem abans, partit a casa. Sí, després de la victòria davant el Jaca i de l'aturada, de nou els groc i negres s'enfronten a un Milenio dirigit per un vell conegut de l'afició saratana, en Vitali Kulikov. L'arbitratge internacional en el partit del Majadahonda i el Barça Hockey Gel de la setmana passada. Sí, l'internacional Adri Kisha d'Ucraïna es va unir a la tripleta arbitral com a part de la iniciativa Gibraltar Cool de la IIHF dins del Pla de Desenvolupament Arbitral de la Federació Espanyola d'Esports de Gel. Molt bé, gran iniciativa i esperem doncs, que això aporti una miqueta, compartir entre tots experiències i fer que pugi el nivell d'arbitratge a casa nostra. El Xuri Urdín s'afiança a la primera posició de la Lliga Loteries. Correcte, però amb 8 partits jugats. Són els que ha jugat ja l'equip basc, que es distancia de la resta d'equips després de la victòria davant el Milenio. I bé, com nosaltres tenim el do de sempre del preveir el futur i sempre dir el contrari del que passarà, hi ha hagut un canvi en la classificació de la Lliga Iberdrola. Doncs sí, la doble derrota de les saratanes a casa, derrotes doloroses davant el Majadahonda, han donat la primera posició de la Lliga a les jugadores madrilenyes. Sí, d'aquí hem après que a partir d'ara nosaltres no farem més comentaris sobre els resultats dels partits per si un cas. Joan Ra, abans de continuar m'agradaria afegir una notícia de darrera hora que s'ha donat aquesta tarda i que segurament doncs no hem pogut recollir ràpidament, i és que ja s'ha donat la llista de convocades pel Mundial U18 femení del 2026 que tindrà lloc a Polònia. Si voleu, després en parlem més tard. Oh, i tant, si la tens, doncs mira, després de resultats, si voleu, les parlem. Doncs vinga, anem a repassar els resultats de la setmana. Aquesta jornada hem tingut a la Liga Nacional Hockey Hielo Loterías 2 partits. El primer el va jugar el Milenio contra el Xuri. Milenio 2, Xuri 6. Pel que fa al Majadahonda, va perdre per 1-5 enfront del Barça Hockey Gel. Anem ja cap a la Lliga Femenina, la Liga Iberdrola de Hockey Hielo. El primer partit, Tartalo 0, Valdemoro 9. El primer partit que enfrontava el Club Gel Puigcerdà a casa contra el Majadahonda doncs va ser en contra dels interessos del Club de la Cerdanya. Vam perdre per 4-5. I el segon partit que es va jugar entre Puigcerdà i Majadahonda també el vam perdre, 2-4. Ens n'anem a Jaca. El Club Hielo Jaca va guanyar 1-0 a l'Uarte. Saltem a la categoria U18, golejada del Jaca 9-0 davant el Valdemoro. L'Uarte va perdre 0-6 amb el Club Gel Puigcerdà. Milenio, que també va perdre en aquest cas contra el Xuri, 3-10. I el Majadahonda va guanyar 3-1 al Barça Hockey Gel. I anem a repassar ara els 3 partits que també va tenir la categoria U15, Jaca 7, Valdemoro 3. Pel que fa al Club Gel Puigcerdà, va perdre 1-4 amb el Majadahonda. I va tancar la jornada de U15 el Milenio 2, Bipolo 4. Doncs interessants resultats i parlarem una miqueta després, més endavant, d'aquest sorprenent resultat que vam tenir una miqueta del Barça amb aquest 1-5 al Majadahonda. Abans de començar amb el masculí, anem a repassar aquesta llista d'aquesta notícia que ens acabes de dir tu, Àngel, d'aquesta preparació pel Mundial U18 de femení, de la convocatòria que ja ha sortit i que ja tenim preparada. Doncs sí, cal dir que les jugadores estan convocades el dia, deixeu-m'ho mirar, 28 de desembre a Jaca. Ja faran una sèrie de partits, passaran el cap d'any també en aquesta ciutat aragonesa, i després el dia 1 es desplaçaran cap a Katowice, igual que l'any passat, acollirà la seu d'aquest Mundial U18 2026. Està previst que Espanya s'enfronti a Austràlia, Gran Bretanya, Polònia, Àustria i Xina. Acabarà el dia 11 i el dia 12 les jugadores tornaran ja cap a les seves destinacions. Tenim convocades del Club Gel Puigcerdà, com hem dit, doncs, si et sembla, és una mica liós perquè hi ha jugadores que són
o que estan jugant amb el Puigcerdà però que tenen fitxa, per exemple, del Barça Hockey Gel, com per exemple la Kira O'Hare. També tenim a la Jana Gutiérrez, que actualment està als Feia Falcons de Canadà. També tenim una nova i gran incorporació, que és la Carlota Riera del Club Gel Puigcerdà. A nivell de, com et comentava, del Barça Hockey Gel, però que milita al Club Gel Puigcerdà, també tenim la Lola Garcia, qui més? La Mirta Jiménez, la Olivia Soler, i no sé si me'n descuido alguna més. Jo crec que no. Doncs tenim bona representació de jugadores, no?, del Club Gel Puigcerdà. Fantàstic. Doncs també, recent sortides del forn, tenim les convocatòries de la selecció catalana pel partit contra Euskadi, que si voleu també aprofitem i ja les comentem, ja que hi som, doncs anem a repassar-les del tot. Comencem amb la convocatòria femenina, que evidentment doncs, té moltes i moltes jugadores del Puigcerdà i, com deia també l'Àngel, jugadores que estan al sènior del Puigcerdà però que juguen en categoria inferior amb el Barça i que per tant tenen aquesta fitxa del Barça. Tenim a la Carolina Moreno, que anirà de portera, també tenim a la Olivia Soler, que anirà com a... Bueno, si voleu les repasso totes ja, perquè igualment ens sonaran la majoria, moltes. La Carolina Moreno, la Carlota Badorrey, la Olivia Soler, la Carla Iglesias, la Carlota Riera, la Jana Gutiérrez, la Indira Bosch, l'Ariadna Pasqual, l'Arlet Badia, Mercè Vilaró, Judit Pareja, Natàlia Girbés, Kira O'Hare, Bridget O'Hare, Mirta Jiménez, Rosa Martí, Alexia Jiménez, Lola García, Júlia Termens i Paula Jiménez. Per tant, ja veieu que la gran majoria, per no dir gairebé la totalitat d'aquesta convocatòria de la selecció femenina catalana és del Club Gel Puigcerdà, i si voleu doncs passem ara a repassar també la convocatòria masculina d'aquest partit. Recordem Catalunya-Euskadi, que jugarà durant aquestes dates nadalenques. En categoria masculina s'ha convocat l'Albert Bosch com a porter i l'Arnau Respecte també com a porter. Serà la dupla de porters d'aquesta selecció catalana, i també es crida a la selecció Òscar Rubio, Oriol Rubio, Quim Moratet, Pol Jiménez, Roger Badorrey, Arnau Payà, Iker Meyerson, Fidel Llévenes, Alan Lara, Joan Vallès, Marc Paul, Bosco Collado, Eric Martínez, Àlex Jociles, Nacho Granell, Pol Costa, Martí Marçal, Pol Duran, Cesc Bombardó i Marc Gómez. Recordem que aquestes dues seleccions doncs, tenim a part també de l'equip tècnic del Club Gel Puigcerdà, que està dirigint aquestes seleccions. També tenim algun integrant del Barça Hockey Gel, però majoritàriament són del Puigcerdà. Doncs molt bé, tenim... Avui en desembre veiem a Tapaït, Àngel. Doncs sí, comentar també que actualment em sembla que són 4 o 5 jugadors del Club Gel Puigcerdà es troben a Jaca doncs fent una preselecció també del Mundial que es durà a terme. Des de dijous fins diumenge es troben concentrats amb la selecció, com deia, a Jaca, esperant doncs que siguin convocats des de la selecció. A veure si aquest any tenim sort. I també hem rebut ara mateix hem rebut una... Això és informació aquí, sí. en ple directe, rigorós directe a PUC Ràdio, sempre al peu de la notícia i al peu de la informació. Exacte, i anava a dir jo, no hem tingut temps tota la setmana de passar-nos això, però hem de passar a les 7:23 quan estem enmig del programa. Doncs veig que hi ha la convocatòria de U20 masculí per... estic llegint... per un campament. Tens intrigat. Sí, això és la preselecció aquesta que es va fer de Jaca la setmana passada, que hi van anar diversos jugadors Sí, on teníem l'Eric Martínez i el Cesc Bombardó, de Puigcerdà. Correcte, sí, del Puigcerdà teníem el Cesc i l'Eric, i jugadors que han jugat també molts anys a Puigcerdà, com el Didac Pérez i el Roger Castell, que també hi eren. Sí, i no tenim més informació Bueno, ha estat bé, no? Sí. D'aquesta convocatòria que us comentava de U18, concretament 7 jugadors, que m'estan corregint ara mateix, són 7 jugadors que estan ara mateix, a veure si algun d'ells, no, per fi,
pot arribar a la selecció. Són Sasha, el Martí, el Gerard, m'estan posant els noms, per no quedar malament, l'Uri Pérez, el Roc, Barceló i, si no m'equivoco, l'Enric Rigola. Molta representació de jugadors del Puigcerdà, categories, seleccions nacionals, preseleccions nacionals. És una molt bona notícia també, que es valori per fi, no?, una mica el nivell dels jugadors del Puigcerdà. Veurem si alguns d'ells acabaran anant a la selecció definitiva, però no deixa de ser una bona notícia. Doncs sí que ho és. Home, aquest és fruit d'allò que anem parlant sempre, de tots aquests anys de treballar a baix amb els equips joves, anar mentalitzant, anar entrenant, anar fent, i bé, com sempre dèiem, doncs tot l'esforç té la seva recompensa i ara es comencen a recollir aquests fruits. Tant de bo, doncs, se'n recullin molts més i tinguem més. Bé, no tenim més notícies d'última hora, està tothom ja... No, jo crec que no. Ja està tot el peix venut. Preguem als nostres informadors que, si volen, que ens ho passin una miqueta més tard, si més no, a l'hora del cafè, que puguem fer-ho tots plegats. Doncs anem a parlar ara ja sí d'aquest partit, d'aquest cap de setmana aquí a casa, i aviam com es depara aquesta arribada aquí. De nou, tornem a veure Vitali Kulikov. La veritat és que tinc moltes ganes de veure'l. Segueix-nos a Instagram, @pucradio 2.0. Us ho dèiem abans, dissabte, a les 10 de la nit, què millor que pujar a veure ja un altre partit de hoquei, en aquest cas el partit de la Lliga Sènior Masculina de la Lliga Loteries entre el Club Gel Puigcerdà i el Milenio Panthers. Un partit, doncs, a casa, importantíssim, i serà, doncs, després de 2 setmanes d'aturada. Això, una miqueta, doncs, és el que hem parlat avui, en aquest cas, amb l'entrenador del Club Gel Puigcerdà, en Salva Barnola, i també després hem parlat amb en Vitali Kulikov. Com us deia, 2 setmanes d'aturada i de nou partit a casa. Molt bona tarda. Sí, per fi un altre cop tenim hoquei a la Vila, després de 2 setmanes sense hoquei, pràcticament 3 setmanes sense jugar, i ens va passar també quan es va visitar el HAC aquí, 2 setmanes i una sense gel, però la veritat és que costa motivar els jugadors, no?, i que tinguin aquesta continuïtat, però la veritat és que s'ha treballat coses diferents a les que no podem fer quan hi ha volum de partits, sobretot la condició física, i ara això, hem fet unes setmanes bastant bones d'entreno, i res, a respondre bé el dissabte, que els 3 punts aquí a casa són importantíssims. Doncs, em sembla que no sentim el Joanra, aviam. Ara sí. Ara sí? Molt bé. Ja hi soc? Vale, perdoneu, vinga, va. Doncs en la victòria del Club de Puigcerdà davant del Haka de l'anterior setmanes, 4 gols, curiosament van fer 4 defenses, tot i que un d'ells jugava davanter. L'Albert Casas, si ens està escoltant o veure el partit, es deu estar fregant les mans, perquè ara sí que allò de dir la importància dels defenses que també marquen gols. No sé si això és una estratègia nova per part del Club Gel Puigcerdà o no. A veure què ens diu en Salva d'això, precisament. No és cap estratègia. Sí que és veritat que nosaltres quan tenim la zona guanyada, sobretot en pista gran, sí que donem una mica de llibertat a un defensa, un dels dos, que s'incorpori una mica a l'atac, no? Perquè Haka juga molt damunt del porter, els 5 jugadors defenen bé la porteria, i si no és de fora, doncs costa. I sí, el gol del Jani de rebot, el gol del Jaime, la incorporació del Marc Paul brutal amb el passe al Nacho al segon pal, però sí que és veritat que el Bosco està jugant de davanter, que va quedar amb un xitxarro amb el bullying que li va guanyar l'Ignat. Podríem dir que van ser 3 defenses i un davanter, però sí, molt contents perquè és un resultat que la veritat no ens esperàvem, no? Esperàvem treure els 3 punts, que ha sigut un partit molt més lluitat i de guanyar haguéssim patit una mica més. La veritat que ha sigut un partit bastant còmode, perquè hem anat per davant amb el marcador bastant d'hora, i això jo crec que al Haka li va passar factura. Ara venen 5 partits seguits després d'aquest inici de Lliga amb continuades aturades, i això podria afectar una miqueta el rendiment de l'equip, no? Espero que no es noti. Hem treballat coses diferents que no es poden treballar, potser ja l'única vegada que es podrà treballar és ara i una mica al gener, perquè després de cara al febrer, que esperem estar dins del playoff, ja no pots fer aquestes càrregues físiques. Esperem que l'equip no ho noti. Sí que és veritat que ara agafarem un bon ritme,
aquests partits ara, sobretot mirem partit a partit, anem a per aquests 3 punts a casa, després tenim el desplaçament un altre cop a Milenio i anar sumant fins a acabar l'any, perquè la veritat que la Lliga està curiosa amb els resultats que s'està donant, que el Barça li endosi un 1-5 a Majadahonda, el Xuri guanya en el Jaca, el Barça en el Xuri, nosaltres allà 0-4, però la veritat que és una Lliga que s'està ficant molt maca. Doncs això que ens del Salva és cert que ha fet com un gir inesperat aquesta Lliga amb aquests resultats que tothom es va guanyant ells mateixos, tot i ser una Lliga curta, com deia, 2 voltes, però que promet, si més no, una lluita per entrar a playoffs bastant complicada, Sí, és el que deia el Salva, s'està apretant molt aquesta classificació, com crec que feia anys que no la veiem tan apretada. Mira, ja tinc feina per la setmana que ve, mirar a veure com està amb aquestes alçades de la Lliga, però sí, és veritat, jo crec que hi ha equips que doncs igual no es posaven tant en aquestes travesses a principi de temporada, però que, clar, el fet d'haver-se anat guanyant els uns als altres, ara el Puigcerdà guanya el Jaca guanya el Puigcerdà guanya el Xuri, però el Majadahonda guanya el Puigcerdà, i és tot una roda, no?, que fa que ara mateix doncs, estem en una situació en què no hi ha cap equip invicte, ara mateix en la Lliga no hi ha cap equip invicte, i per tant doncs, tots s'han deixat punts entre uns i altres, i jo crec que és el millor que podem demanar a una lliga com l'espanyola. Jo no sé si és fruit de que els equips tenen dies bons i dies dolents, o que realment els equips contínuament estan intentant millorar al màxim, doncs per si han perdut un partit, guanyar el segon i no perdre aquest tren de la Lliga, perquè clar, de cara a la temporada passada, on teníem, per exemple, un Jaca en el que veiem que era molt lineal amb els seus resultats, ara és bastant complicat saber el resultat d'un partit abans de que acabi. Sí, perquè a no ser que siguin, evidentment, doncs, equips de la part alta contra algun Milenio o algun Andorra, però que tot i així hem vist que poden arribar a donar sorpreses també. Jo crec que és una de les lligues més apretades que hem vist i que crec que l'accés als play-off anirà molt car, perquè tenim aquí 5 equips posats a la lluita, Xuri, Jaca, Majadahonda, Puigcerdà, Barça, que doncs, anirà molt cares aquestes places de play-off, i no veurem com els últims anys doncs, que teníem pràcticament els enfrontaments de play-off decidits ja mesos abans d'acabar la Lliga. Interessant. A més, no sé com ho veieu vosaltres, des del punt de vista potser groc i negre ens faria més il·lusió tindre ja la posició assegurada, però sí que és cert, des del punt de vista de l'emoció i de l'espectacle realment que és el hoquei, doncs tant de bo segueixi així. Inclús, com dèiem, equips com aquests en els que es podria dir que no estan a dalt de tot, però que també poden ser, jo crec que poden decidir bastant. Veient aquest nivell de competitivitat que hi ha entre els 4, diguem, doncs equips en els que potser, mal dit, titllem una miqueta com de secundaris o que no comptem amb ells perquè participin, poden ser una miqueta els botxins d'aquests play-offs d'aquest any. Bueno, és que ja ho vam veure, això, fa un parell d'anys. El botxí va ser el Porto. Un Porto que va anar evolucionant de principi de temporada a final d'una manera espectacular, que no era ni molt menys l'equip de principi de temporada. Sembla que em dóna la sensació que una mica aquesta temporada va una miqueta pel camí i per tant doncs, s'ha d'anar molt en compte amb equips doncs, com el Porto que et poden donar una sorpresa en un moment donat, que són jugadors majoritàriament molt experimentats i que han jugat en lligues de nivell. I sí, vull dir, clar, estem tenint en compte aquí els enfrontaments directes entre uns i altres, però sense perdre de vista, sobretot, que hi ha 9 equips en aquesta lliga. N'hi ha 9, només hi ha 4 places de play-off. Sí que és veritat que dintre aquestes 4 places de play-off doncs, s'hi exclouen els equips doncs, que no hi tenen dret en aquesta Lliga Ibèrica, però que al final doncs, juguen els mateixos partits i també sumen i resten punts els que sí que de veritat hi opten. Sí, a més, serà interessant veure com ho gestionen els equips, perquè, com dèiem abans, aquestes contínues aturades i arrencades de partits, ara doncs, el Puigcerdà, per exemple, comença
tota una saga de 5 partits seguits, pràcticament fins a final d'any estaran jugant. Després es tornarà a haver una altra aturada. Clar, jo no sé com porten aquest ritme, però és el que deia al principi. Jo crec que això trenca molt el ritme dels partits. No sé si es podria trobar una solució al final d'ubicar-ho, de canviar-ho, això, no? Això és una autèntica barbaritat. Vull dir, trencar el ritme d'aquesta manera per després haver de fer tants i tants partits seguits, equips, o sigui, això jo crec que directament és com adulterar una mica la competició, és a dir, no tots els equips estan jugant en les mateixes condicions, ja sabem que tots ens hem de remengar una mica per fer-ho quadrar i per tirar endavant la Lliga, però és que, clar, també vam tenir una aturada en un moment clau amb els partits aquests contra el Haka. Tornem ara a tenir una altra aturada, vale que tornem contra el Milenio, però orelles dretes, vull dir, no ens relaxem. I després una altra tirada ara viatjar a Logroño, després doncs després els partits aquests contra el Porto, Madrid, vaja, és que llavors després ja ens anem cap al Barça, és que és una sèrie de partits exigents, amb desplaçaments i que doncs, s'han de tenir en compte també. I també hem de tenir en compte el club, no? Quan té ja la maquinària engegada, tot preparat per rebre partits i per fer partits, doncs se li talla durant 2 setmanes, no? La disputa de partits, torna a parar la maquinària, torna a l'engegar i també comentar a l'aficionat, no? Que el tens acostumat a que hi ha partits, que segueix el que és la Lliga, tant per la famosa televisió... Plataforma. O no. O no. O pujant a la pista. De cop i volta li talles també doncs, la possibilitat de veure hockey, no? Home, és que recordem que l'últim partit que es va jugar aquí a la pista del sènior masculí, estem parlant, va ser contra el Haka, si no m'equivoco, el 18 d'octubre. És que és un mes i algun que altre dia... Clar, com li dius a un aficionat, el dia que fa avui o el que farà demà, surt de casa a les 10 de la nit o a les 9:30 per anar a veure un partit de hockey amb els meus respectes contra l'equip que ens toca, no? Sí. Bueno, però ara demana-li que vingui això, doncs, 4 o 5 setmanes seguides. Vull dir, bueno... Jo crec que hi ha ens estem oblidant d'un dels factors més importants del hoquei a casa nostra, no només a Puigcerdà, sinó a totes les pistes, que és l'afició, són les aficions. Podem tindre molts jugadors, podem participar en molts tornejos, podem anar a molts partits internacionals i anar fent preparacions de cara a mundials, però no ens oblidem les aficions, perquè sense aficions no hi haurà clubs. No hi haurà hockey, no hi haurà clubs, no hi haurà entrades i farem avorrir la gent una miqueta. Doncs jo crec que seria molt més fàcil, de veritat, fer un calendari, dedicar-nos a la Lliga i un cop acabada la Lliga o en una jornada de descans programada de la Lliga, llavors fer les competicions tipus internacionals o de seleccions que toquin i, si més no, intentar lligar-ho. Ja sé que és molt difícil, però si no cuidem les aficions tindrem un greu problema amb la llarga vida del hoquei. I ja que parles d'aficions, no tots els equips tenen una grada d'animació o un club d'animació, com aquí a Puigcerdà són els Jopuc, no? Que ràpidament, si hi ha partit, doncs intenten ser els màxims possibles a la pista per animar a l'equip, tenen un poder molt gran de convocatòria i això també ajuda moltíssim a l'equip en partits doncs, realment molt baixos, realment doncs, que el rival és de baix nivell i com et deia, doncs, el Haka sí que en té, per exemple, també, però nosaltres sí que tenim la sort de tenir el Jopuc que, com deia, ràpidament doncs, convoquen als màxims possibles a pujar a la pista. És important que ens en recordem això, doncs, com deia, de les aficions, que són les que ens mouen, la que ens fan. I parlant d'aficions, ja tenim concurs en marxa. I anem a veure, doncs, ja tenim la pregunta i ho tenim tot preparat.
Vinga, va, que ara sí, ja tenim el concurs en marxa. Recordem, sortegem 2 entrades pel partit d'aquesta setmana, que no us puc dir contra qui és perquè és precisament la pregunta. Contra qui juga el Puigcerdà aquesta setmana? Xuri Urdin, Milenio Panthers o Majadahonda? Heu d'estar... només que heu posat una miqueta a l'orella al programa o que estigueu una mica atents de l'actualitat del Puigcerdà ho sabreu. Contra qui juga el Puigcerdà aquesta setmana? Xuri Urdin, Milenio Panthers, Majadahonda? Responeu a la nostra enquesta dels stories d'Instagram i entre els guanyadors farem un sorteig per aquestes 2 entrades contra... No se m'escaparà. No se m'escaparà. No direm, no. No escapa. Tranquils. Doncs vinga, va, participeu, que podreu guanyar aquestes entrades per aquest partit, que us agradarà i veureu. Serà un partit, jo crec que estarà molt bé, ja veureu. De totes maneres, gràcies a Ernest perquè ens ronja de nosaltres, perquè si no, això de les entrades ens ho hagués passat. Vinga, doncs demà ens visita un equip entrenats per un gran conegut de casa nostra i amic, en el que hem tingut aquí durant un temps com a jugador, com a entrenador, i la veritat, una de les persones que en saben molt d'aquest món del hoquei, que és ni més ni menys que en Vitali Kulikov. Buena nit a tothom. ¿Qué tal estamos? Mira, algo me queda en la cabeza. Buenas noches a todos. Gracias por contactar, Joan Ramón. Vale. Sí, nosotros tenemos jornada fuera en vuestra casa, en casa de Puigcerdà. Nos toca hacer pues esto, casi doble partido, luego ya semana que viene vienen de vuelta. Y por nuestra parte, pues sí, a ver, sabemos contra quiénes enfrentamos. Entonces vamos a casa del campeones actuales de todo que se podría coger año pasado y claramente pues conocemos que tenemos que estar ahí pues pendiente mucho de la calidad del equipo que hay y ya sabemos que cada error pues nos podría costar, como se dice, bastante problemas. Entonces vamos ahí con ganas y a ver qué pasarà. Vinga, gràcies. En Vitali, doncs, com m'agrada escoltar-lo, la veritat, en sèrio. És que he passat molt bones hores al seu costat. Amb aquest nou projecte que està començant, amb una plantilla relativament jove, la veritat és que hi ha una mitjana de 22-23 anys, però són jugadors que tenen moltes ganes de jugar i tenen moltes ganes d'anar millorant. A més, són d'aquells jugadors que veus que li va el hoquei, volen fer més, i jo crec que poden fer un bon paper. Tot plegat, crec que és una bona feina la que ha començat el nostre amic i company, en Vitali Kulikov. Si hablamos de plantilla, correcto, sí. La mayoría de nuestros jugadores son chavales jóvenes, de 20 y 23 años. Sí, tenemos un par de otros que ya superan 30, pero la mayoría, sí, estamos en estas franjas de edades. Entonces, en mi opinión, creo que también estas edades pues no permite tener la experiencia tan grande que tienen extranjeros pues en otros equipos que ya son chavales que han jugado en ligas potentes y de estos año tras año vas cogiendo esta experiencia, luego pues se pone sobre la marcha. Y en nuestro caso los chavales ganas no les quita a nadie, trabajar, como se dice. Y poco a poco pues aprendiendo de errores pues ir cogiendo esta experiencia y yo creo que no les iría mal pasar una temporada aquí y tener estos minutos de hielo que tienen. Yo creo que son apenas llegamos a 3 líneas, entonces muchas veces jugamos con 2 líneas y tiempo de jugar tienen suficiente. Entonces yo creo que no les irá mal también y sobre todo partidos como nos toca este fin de semana y el siguiente. Gràcies. Sofia, de dir, la majoria d'entrenadors quan venen amb les línies justes i només poden vindre en 2 línies o nosaltres expressem amb pocs jugadors, doncs sempre és un trencaclosques. La filosofia de Vitali és si hi ha 2 línies, per tant, tindran més minuts de joc, per tant, millor per ells. Això és una filosofia molt diferent, però que m'agrada, És una filosofia, de fet, totalment certa. O sigui, sí. No, quan menys no hi ha gent, més minuts per jugar. Exacte, sí.
Matemàtica pura. Doncs mira, va, ja que parlem de matemàtiques, anem a repassar una miqueta la plantilla de l'equip de Vitali, que ens visita demà, amb tots aquests jugadors que hi ha, bastants a casa i també, evidentment, bastants jugadors de moment estrangers. Sí, sobretot estrangers. Si et sembla, Joan Ramon, anem a repassar aquesta plantilla per als jugadors de més a menys destacats, anem a dir-ho així, de moment pels punts que han anotat a la Lliga. El que més punts ha fet, amb 3 gols i 5 assistències, és el Joel Di Frasí. Aviam si ho anem dient bé, perquè té la seva complicació també. És un jugador de 27 anys, ha jugat a 6 partits de Lliga de moment, els ha jugat tots amb el Milenio, és dels Estats Units i bé, doncs jo crec que hauria de ser un dels jugadors que haurien de tenir més en compte de cara a aquest partit de demà. També tenim el Louis David, també dels Estats Units, 21 anys, és de l'any 2004, i ha marcat 3 gols i ha repartit 2 assistències. També tenim i ara aquí és quan es complica de veritat, el Lin Yochen, que és de Taiwan, un jove també de 21 anys. Jo no recordo un jugador de Taiwan a la Lliga Espanyola. A mi tampoc em sona. Ostres, a Taiwan ha anat a buscar un jugador. De Taiwan, sí. Però no només un. Són 2. No, són 3. 3? 3 per 1. Sí. També tenen el Wen Peian, que també és de Taiwan, un jugador que no ha marcat cap gol, però ha repartit 3 assistències. I també de Taiwan, però que en aquest cas no ha marcat ni cap gol ni cap assistència, és en Yi Chengpan, 27 anys. Per tant, 3 taiwanesos al Milenio Panthers. La pregunta és, a Taiwan jugant a hockey? Doncs sí, no? Doncs ells deuen pensar el mateix d'aquí. Sí, a Taiwan jugant a hockey. Un altre jugador que en aquest cas doncs, ha repartit 3 assistències és un canadenc, que és en Blake Patrick Cudmore, de 29 anys, i vaja, després tenim el Thomas Francis Maguire, un gol i una assistència, i hem de baixar fins al Joel Saez, és el primer jugador nacional d'aquest Milenio Panthers, que ha marcat un gol i una assistència. És el jugador nacional, diguem-ne, amb més punts anotats. També el Ruben Sáenz, el Jonathan Toulouse-Belzil, el Marcos Sotés, el Matías Tulek, l'Aden Anthony Sherman, Ronald William Austin Christie, el Cole Carl Sonstebo, i llavors ja sí que aquí ja es facilita una mica, diguem, la lectura dels noms, perquè són jugadors joves de Logroño, Hugo Arenaza, Íñigo Bengoechea, Miguel Domínguez, Darío García, César Rubio i Javier San Pedro. I llavors tenim també els porters. En aquest cas, doncs, s'han repartit força els minuts. Hi ha un porter que és l'Eric Castleberry, que és nacional, i que, bé, doncs la veritat és que jo el recordo haver vist també en categories inferiors i també havia jugat algun partit, diria, la temporada passada, si no vaig errat. Prou bones actuacions, és un porter que, si no recordo malament, a no ser que hagi crescut molt, és molt jove, de fet té 18 anys, però jo el recordo un jugador, un porter, vaja, d'una estatura més aviat baixa, però vaja, igual ara ens el trobem que és molt alt. I també hi ha el Tyran James Hunter, que és el porter canadenc, l'altre dels porters, en aquest cas el que ha disputat més minuts, més que l'Eric Castleberry, i registren tots dos, l'Eric un 88,4 i el Hunter un 88,9. Per tant, en definitiva, prou bons números per tractar-se d'uns porters del Milenio que reben molts llançaments a porteria durant els partits. I aquest és una mica, doncs, el repàs a aquesta plantilla que ens visitarà demà. Veurem quins efectius venen. S'ha de dir també que l'últim partit es van reforçar amb 2 o 3 americans que a veure si també segueixen venint aquí i quin rendiment donen. Vull dir, és un equip que encara es va formant així una mica a tranques i barranques, que diuen. Bueno, doncs són projectes interessants, com per desgràcia el projecte que hi havia al Club Yellow Arte, que esperem de veritat que l'any que ve es pugui tornar a reactivar, doncs perquè són projectes interessants. Sí que en el cas de l'equip de Logroño tenen que tirar de bastants estrangers de moment, però això fa, el que dèiem abans, crea afició i fa que els joves d'allà comencin a anar
als clubs, als equips de base i entrin a l'escola de hoquei i vulguin patinar més. També és cert que amb en Vitali em comentava que no tenen totes les hores de gel que voldrien, també és complicat. A més, comencen a entrenar molt tard a la temporada, tenen gel pràcticament a finals de setembre, comencen la lliga pràcticament sense tocar gel, que això ja és un hàndicap pels jugadors i pels equips. Però bueno, són projectes que tant de bo segueixin i durin, i és el que us dèiem abans. Si en aquestes pistes comença a haver-hi una rotació de partits, una rutina de partits, doncs cada setmana sí, setmana no, o 3 partits al mes o alguna cosa així, doncs això crearà una afició. Si entrem a la dinàmica, com hem dit abans, de tindre un partit i després passar-se un mes i mig sense veure un partit de hoquei, doncs agafar una afició nova és molt complicat d'aquestes maneres. Tot i això, jo crec que, i coneixent en Vitali, doncs demà pot ser un partit bastant distret. Sí, vaja, jo crec que el Logroño no hi té res a perdre. Vull dir, ve aquí a Puigcerdà una mica sense tenir res a perdre, i per tant els que han de fer la feina som nosaltres, que sí que hi tenim molt a perdre. Molt. Vull dir, deixar-nos punts, vaja, amb un partit així seria una molt mala notícia, i per tant, res, a començar de seguida, i quan abans ho tinguem enllestit millor. Sí, no ens oblidem que el Puigcerdà ara mateix és quart a la Lliga amb 9 punts i 5 partits jugants, però és que cinquè amb 9 punts també, i el Barça Hockey Gel i només amb 4 partits. Per tant, doncs això... Està molt apretat, i sí que és veritat que igual el Xuri, que està amb 8 partits, que és el que n'ha jugat més, sí que està primer, però vaja, és que només ha perdut 2 partits, un dels quals contra el Puigcerdà. I el Haga està amb 7 partits i també doncs, amb 14 punts. Bé, és que realment està tot molt just, està tot molt apretat. Al Puigcerdà li queden diversos partits, diguem, amb rivals que en principi hauria de treure punts, però agafem-ho amb pinces. Jo el partit que estic esperant en candeletes és el Puigcerdà-Barça. Home, per fi el tornem a tenir. Em moro de ganes. Per fi el tornem a tenir. Sembla que el Barça ja també comença a arrencar la maquinària. A rodar fort, Comença a arrencar la maquinària, sí. Sí, bueno, és la gràcia, ho hem dit sempre. A mi el que més m'agrada és aquells partits on comença el partit. A cap partit saps el resultat que tindràs, evidentment, però la incertesa aquesta que hi ha en molts partits, i sobretot doncs, que estiguis al tercer període i encara vagis veient que això es pot solucionar d'una banda o altra en qüestió de segons, doncs això és el que crea l'afició, i és el maco d'aquest esport davant d'altres, no diré el nom, Pau, però davant d'altres, que quan porten un quart d'hora ja saps el que passarà al cap de no sé quants minuts més, Tant de bo passés així, ens estalviaríem molts patiments, alguns. Sí. Això també és veritat. Per cert, home, però sou patidors? Uf, molt. Jo molt. Amb aquests partits així tan igualats, i més si vas per davant del marcador, uf. Home, si tens una mica de sang és que has de patir, si no, malament. Sí. Doncs us puc dir que darrere d'una pantalla es pateix molt més que en una pista, M'ho imagino. Sé del que parles, també, sí. Sí, no, també bastant més. Però, bueno, això és una cosa doncs, que veurem aquest cap de setmana. Per tant, no us oblideu, a les 10 de la nit, dissabte, pugeu a la pista, que veureu un bon partit de hoquei. Veurem, a més, com reacciona el Puigcerdà en aquesta aturada que ha tingut, i sobretot amb aquesta preparació dels partits que venen ara tots seguits, i veurem aquest nou equip que lideren Vitali i el Millennial, que doncs, vindrà amb moltes ganes, amb aquests joves que el que volen realment és quedar bé. I no ens oblidem, tot i que estan jugant a Logroño, també vindrà a jugar aquí. Per ells és un aparador on demostrar les seves capacitats, doncs, per si a futures temporades hi ha algun fitxatge, que també doncs, ells estarien interessats en anar canviant d'equips, m'imagino. També interessant aquest canvi de jugadors entre equips dins de la Lliga, que jo crec que enriqueix bastant, Sí, ho hem vist molt. A més, molts jugadors que a veure, vull dir, el mercat entre cometes de la Lliga Espanyola és molt limitat, perquè hi ha el que hi ha i tampoc no pots pagar autèntiques barbaritats perquè vingui segons qui,
però sí, hem vist moviments de jugadors d'un club a l'altre, igual jugadors de clubs més modestos que han anat a clubs amb una miqueta més de renom, però clar, és el que diem, sempre tenim aquest hàndicap de que clar, no deixa de ser una lliga semiprofessional, amateur, no? Una mica de tot, depèn de l'equip, i esclar, hi ha un problema aquí econòmic amb el tema dels fitxatges que altres lligues no tenen. Doncs un partit aquí a casa que us dèiem jugarà dissabte a les 10 de la nit i serà arbitrat per en Marc Guillem com a àrbit principal, l'Eric Espada i l'Aleix Espino com a àrbitres auxiliars, una tripleta que ja han tingut més un cop aquí i que de moment, crec, trec del partit del Xuri, és una tripleta que en un principi pràcticament parlem molt poc d'ells després d'un partit, Sí, normalment són àrbitres força fiables. El que passa que, clar, el que no sé és si, diguem-ne que s'ha retornat aquesta tripleta arbitral en lloc ja ho diré, dels 4 àrbitres. Bueno, de moment anem a aquesta tripleta aquí i ja ho veurem. Aquesta Sí que és veritat que ara estic veient altres partits on sí que s'ha utilitzat aquests 4 àrbitres, però realment és només aquest partit del Majadahonda de Barça que es va jugar. Sí, va ser aquest intercanvi que es va fer. Va ser una excepció, Sí, jo pensava que això seria més una norma, però veig que no. Sí, jo esperava que hi hagués una rotació, no sé si ho faran al final, però m'ho hagués agradat. Clar, també s'ha d'entendre que és complicat. Clar, portar àrbitres de fora cada setmana ha de ser complicat i no n'hi haurà per tots els partits, però sí, aviam si en veiem algun per Puigcerdà. Però sí, de moment, la tripleta que l'any passat vam veure molt i que aquest any es torna a repetir. Home, seria interessant un partit aquí a casa amb 4 àrbits pitant, Home, a veure, n'hem vist a les finals i això sí que ho hem vist, sí. Però en lliga regular, home, pel que es veu, no? Aquest ha de ser una mica l'horitzó de cara a les properes temporades. Si s'augmenta la plantilla arbitral com fins ara. Tant de bo. Ja que hem aconseguit una miqueta ara que el femení ja tingui tripletes i que ja funcioni i que, bé, jo quan em va explicar-ho, quan van donar com a notícia que es feia el passe de màquina, allò ja vaig pensar, dic, és igual, deixem-ho estar. Ens queden 4 minuts per a les 8 del vespre, anirem ara ja al pas de notícies, i com us dèiem abans, perdoneu, en aquesta segona hora, parlarem una miqueta també del partit del femení, d'aquest partit que el Club Gel Puigcerdà té que jugar, per tant estarem molt pendents d'elles i després també parlarem ara, just a la primera hora, just després de les 8, parlarem amb un invitat que és en Goyo de la Osa, amb el que comentarem tot el tema, no sé si recordeu, després ho explicarem una miqueta, fa un temps vam començar a parlar d'una iniciativa sobre l'esport paralímpic en què la federació havia comprat uns petits trineus i uns pals i una miqueta per ajudar a tirar això endavant. Tot això es va tirar molt endavant, va funcionar molt i de cop es va deixar de parlar, va quedar com una miqueta aparcat en un racó. I ara, de la mà d'en Goyo de la Osa, sembla que això s'intenta tornar a reactivar. No és fàcil, ja us ho dic jo ara, no és que sigui una cosa molt senzilla de fer, però que hi ha ficat moltes ganes, que intenta i ens ho explicarà una miqueta. Això ja ho parlarem a partir de la segona hora, com us dèiem, repassant també resultats femenins i després parlarem també ja una miqueta dels partits de la setmana. Tenim aquestes entrades en joc, Pau, que bé, ens queden 2 minuts, ja la gent va votant, ja algú va encertant, suposo que sí, no? Sí, home, sí, els aficionats del Puigcerdà, vaja, és que no pot ser d'una altra manera. Ja comencen a tenir les primeres respostes. Afanyeu-vos perquè recordeu, això al final del programa es tancarà. Sortegem 2 entrades pel partit d'aquesta setmana, aquells que encertin contra qui juga el Puigcerdà aquest cap de setmana, Xuri Urdin, Milenio Panthers, Majadahonda. Entre els guanyadors farem un sorteig i d'aquí sortiran aquestes 2 entrades pel partit d'aquest cap de setmana.
Això serà, doncs, res d'aquí una estona, abans de les 9, abans d'acabar el programa, com sempre. Aquest partit de demà dissabte a les 10, recordeu. I també, doncs, la setmana que ve ja començarem a parlar, ja que avui hem tingut aquestes notícies d'última hora aquí, d'aquestes convocatòries que ens hem assabentat a l'últim moment de les seleccions catalanes amb aquest partit que hi haurà Catalunya-Euskadi. Intentarem ja que ens donguin més informació sobre aquest partit, que ens diguin com anirà, com podreu fer-ho de comprar les entrades. Suposo que serà a través de la federació, imagino, doncs això una miqueta ja ens informaran i ens ho diran. I també intentarem anar buscant ja tota la gent que està, els jugadors i jugadores convocats, per anar veient què es respira d'aquest ambient. La data la tenim exacta encara no, ja la buscarem, ja la tindrem i parlarem la setmana que ve just de la data d'aquest emocionantíssim partit. El 27 de desembre. Sí, el dia 27. Crec recordar que sí. T'oferim 24 hores de programació pròpia els 365 dies de l'any. La millor selecció musical, informació, esports, contingut, entreteniment. Ràdio Puigcerdà, 107.9 FM, l'emissora musical de la Cerdanya. Resultats, estadístiques, protagonistes, opinió. Cada divendres, de 7 a 9 del vespre, viu l'hoquei gel a PUC Ràdio. Doncs ja tornem a estar aquí, passen 5 minutets de les 8 del vespre, ens hem enterat de tot el que ha passat en el món i com us deia, anàvem a parlar una miqueta del tema aquest que us deia abans. La Federació Espanyola d'Esports de Gel va organitzar ja fa un temps, l'any passat, però sembla fa molt més, perquè aquestes coses passen molt de pressa, ho va fer a la pista de gel de Madrid, la primera jornada de portes obertes de l'hoquei gel paralímpic. Això va ser amb el suport del Consell Superior d'Esports, la Fundació La Caixa i la Fundació també, i la Federació Madrilenya d'Esports d'Hivern. La jornada, en el seu moment, doncs, va comptar amb la destacada col·laboració de l'Andrea Fraccia, un entrenador assistent de l'equip nacional d'hoquei gel paralímpic italià, a més de la Maria Zapata, membre del comitè esportiu inclusiu de la Federació Espanyola d'Esports d'Hivern. I també la Júlia Larrañaga, que era en aquell moment la responsable d'esport inclusiu de la federació. Una molt bona iniciativa, la veritat, que nosaltres estàvem molt contents, inclús vam poder parlar amb Julen en el seu moment, i que, bé, esperàvem que continués endavant, que hi hagués més, però això sembla que es va quedar una miqueta parada, no va agafar esbrancida, i tot això ara doncs ha sortit en Goyo de la Osa, en Gran Goyo de la Osa, amb el que parlem ara fa un momentet, que sembla que això vol tornar a reactivar, tot i que no serà fàcil. Goyo, buenas tardes, ¿cómo estamos? Buena tarde, pues nada, encantado de estar aquí. Muy bien. Aprofito també per donar la benvinguda al nostre company David. David, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Unas semanillas sin venir. ¿Has visto, menos. Bueno, yo, a ver, voy a ser malo. Yo pensaba que era por el resultado que dijiste, no, pero no, aquí va, buen rollo, nada. No tiene nada que ver que fuera porque Puigcerdá ganó el Jaca, ¿no? No, pero bueno. Goyo, un proyecto muy interesante, la verdad es que se le dio así como bastante, bueno, se le dio la importancia que se merecía, pero que al menos nosotros nos hemos quedado sin información de cómo ha ido. Bueno, puedo decir que traigo buenas noticias, porque como bien habéis dicho, el año pasado en diciembre tuvimos una jornada de duró 3 horas la parte práctica con el segundo seleccionador italiano, que fue espectacular porque se nota que Italia tiene buen nivel y nos enseñó los entresijos del deporte. Y la federación me comunicó que tienen intención de repetir este diciembre con Andrea y con un jugador de la selección italiana. Entonces, eso nos va a permitir mostrarle el deporte a mucha gente con la que hemos ido contactando estos meses y que puedan ver por ellos mismos que lo que le hemos dicho es verdad, ¿no? Que es un gran deporte
que está muy bien adaptado y que te permite disfrutar desde el primer día, ¿no? Que al final el primer día siempre es un poco el peor, ¿no? Porque estás perdido, no sabes cómo utilizar los sticks o el trineo y tal, pero aún así te lo pasas muy bien y es verdaderamente eh, útil para mucha gente. La duda un poco que tengo es, desde el invierno pasado hasta ahora, ¿se ha podido practicar, se ha podido ir haciendo durante el año algunas jornadas o algún tipo de contacto con el hielo? No, nosotros en su momento quedamos pendientes de la federación, de que nos dijesen, bueno, cuáles eran los siguientes pasos a seguir, pero bueno, pasaban los meses, no recibíamos información, luego, bueno, parece ser que hubo varios problemas dentro de la federación y entonces decidimos hacerlo por nuestra cuenta. Si en su momento veíamos que la federación no movía piezas y que dijimos, bueno, pues lo hacemos por nuestra cuenta como podamos, vamos cogiendo gente, vamos llamando a puertas y, y bueno, así es como hemos conseguido, pues, por ejemplo, que Juan Bravo nos ofrezca sus pistas en Madrid y en Majadahonda para poder ejercer el deporte y que la federación se abra a poder ceder los trineos y los sticks, por lo menos para ir empezando, ¿no? Porque es un... Iba a decir que es un deporte caro. Todo el deporte adaptado es caro. Lo es. Este es verdad que es menos caro, mucho menos caro que, por ejemplo, el baloncesto en silla de ruedas o el esquí paralímpico, pero aún así es caro. Entonces, además es un equipamiento muy técnico y, pues, claro, tener ya montados unos trineos por gente como Andrea, que al final lleva muchos años en este deporte, pues es clave para poder practicarlo con seguridad desde el principio. Y entonces un poco nuestra idea es eso, poder aprovechar esos trineos que ya tenemos, que ya tiene la federación, para lanzar el deporte. Y ya una vez la gente lo vea, poder abrirlo por toda la geografía española, por todas las pistas. David. Sí, oye, yo te quería preguntar, porque claro, para poder entrar, ¿no? Y usar los trineos y demás, os piden federaros. La ficha federativa, si no tengo mal entendido, está por encima de los 300 euros al año. Claro, yo quiero preguntarte, ¿es el mismo riesgo que tiene un jugador de hockey paralímpico que un jugador de hockey normal? Quiero decir, ¿necesita el mismo seguro, la misma... o al no utilizar las piernas y demás, pues el contacto, pues las caídas no son las mismas? No sé si se pudiera solicitar que haya una cuota como reducida por Sí, eso. pues la verdad es que es buen punto, porque sí que es verdad que a nivel paralímpico, digamos, al nivel más top, pues se trata de un deporte muy rápido y con mucho contacto, pero claro, nosotros no vamos a llegar a ese nivel en este año ni en el que viene. Entonces, es verdad que sí, que no tendría sentido pagar lo mismo que jugadores de hockey y hielo, porque no vamos a tener apenas riesgo. A lo mejor el portero, pero aparte de él no va a haber mucho contacto. Pau. ¿Qué tal, Goyo? Mira, yo te quería preguntar un poco desde la ignorancia, ¿no? Supongo que con poco tenemos todos, porque es un deporte realmente muy muy joven y con muy poco rodaje, pero claro, en el hockey hielo ya cuesta tener jugadores y tener gente que lo siga, hay gente que le tira adelante. ¿Qué perfil de jugador os encontráis vosotros? Porque tenéis mucha gente, claro, imagino que también al poder hacerlo solo o en Madrid o donde sea, dificulta también ese traslado de personas que igual no sean de Madrid. Sí, bueno, ahora mismo tenemos un poco de todo. Tenemos un chico que es amputado, tenemos otro chico que es parapléjico, también tenemos gente que no es discapacitada, pero que al tratarse de un deporte inclusivo que permite jugar en igualdad de condiciones al que tiene
discapacidad como el que no la tiene, porque al final te montas en el trineo, te atan las piernas con cinchas y ya está, te olvidas de ella. Claro, porque, perdón, estamos hablando Dime. de discapacidades, digamos, de la parte inferior, o sea, de piernas para abajo, de cadera para abajo. Sí, claro, viene bien aclararlo, efectivamente. Es que realmente me cuesta imaginar el cómo es el hockey hielo adaptado. Yo creo que mucha gente que igual no haya visto pues una foto, un vídeo del deporte, pues claro, vemos que es un deporte muy rápido, el hockey hielo normal, digamos, es un deporte muy rápido, muy frenético, y me cuesta imaginar, ¿no?, cómo es el hockey hielo adaptado. Bueno, por hacer porque los que escuchan esto tengan un poco una idea, el jugador va encima de un trineo. Un trineo, bueno, ciertamente adaptado para ir rápido. Debajo del trineo llevamos 2 cuchillas que cuanta más veteranía tienes, más puntas van, lo cual te resta equilibrio, pero te hace ganar velocidad. Y entonces te propulsas con los sticks, con los mismos sticks de juego. En vez de tener uno, tenemos 2, que son más cortitos, de unos 80 centímetros. El stick tiene un extremo para golpear el disco y el otro extremo para impulsarte. ¿Cómo se impulsa uno? Bueno, se colocan unos picks, ¿cómo decirlo? Unos ganchitos que permiten romper el hielo, por un lado para propulsarte, como sería en esquí, y por otro para frenar. Y entonces eso, se trata un poco de impulsarte con tus brazos, los giros y el frenado también lo haces con tus brazos, y a la vez gestionar la pastilla cuando te llegue. Esto, pues claro, me parece espectacular, es un deporte muy técnico, pero... además de una dificultad, vaya, me imagino que claro, bueno, supongo que como todo, ¿no?, con la práctica pues se va aprendiendo, ¿no? Pero así a bote pronto parece muy complicado. Sí, lo es. Pero a nivel paralímpico es impresionante los vídeos de los partidos, la velocidad que cogen, la capacidad que tienen para manejar la pastilla, para cambiarla de mano, para chutar con ambos brazos, ¿no? Porque al final no hay revés, por así decirlo. Claro. Si te viene a la derecha, tienes que chutar con la derecha, y si te viene a la izquierda, con la izquierda. Y es verdaderamente fascinante. Claro, el tema logístico debe ser complicado porque, sí, claro, jugando siempre en Madrid con las equipaciones allí, los trineos allí, vale, pero si os tenéis que desplazar o algo, imagino que es ya de por sí desplazarte con un equipo de hockey es ya complicado porque va muy cargado, pero desplazaros con todo supongo que es logísticamente debe ser más difícil, ¿no? Sí, ya de por sí el desplazarse para personas con discapacidad o con movilidad reducida ya de por sí es complicado. Y claro, además tenemos que añadirle todo el material de hockey y el trineo, que es verdad que el trineo no es tan aparatoso como probablemente se lo esté imaginando la gente. Es más pequeño, pero no deja de ser un trineo. Con lo cual sí, todo eso supondría un gasto importante. Aparte de esto es la logística y el día a día del equipo o del juego. Claro, esto era una iniciativa, como decíamos, la federación aporta los trineos, como bien nos decía David, hay que federarse o hay que parar una... Pero claro, ¿cómo se puede mantener económicamente un equipo de hockey paralímpico hoy en día? Es complicado. Nosotros estamos terminando la batalla burocrática para crear el club y tener todo en orden. Y una vez lo terminemos, una de las ideas es recurrir a España Compite, por ejemplo, que es un programa que pertenece al Comité Paralímpico Español y es un sistema de ayudas para proyectos de deporte adaptado, como podría ser este. Y bueno, el programa te permite
recibir ayudas de empresas que quieran apoyar este tipo de deportes. Y bueno, en un principio esa es la primera línea de financiación que nos planteamos. Luego, pues sí, también tenemos previsto contactar con empresas que vemos que, en el caso de República Checa, por ejemplo, apuestan mucho por este deporte. Puede ser el caso de alguna fábrica de coches que se me viene a la mente. Porque bueno, es verdad que es difícil, pero tenemos muchísimos ejemplos que podemos seguir, desde países como Chequia, donde sabéis que el deporte es religión allí, hasta países como Australia o Tailandia, que ya tienen selección de para hockey. Muy bien. Entonces, oye, si los tailandeses han sido capaces de sacar esto adelante en un país con nula tradición de hockey y con menos pistas que nosotros, pues tenemos que ser capaces. Actualmente, ¿cuántas personas sois? ¿Cuántos jugadores y jugadoras estáis practicando precisamente ahora este deporte paralímpico, este hockey? Bueno, ahora mismo nos podríamos encontrar en torno a la decena, entre gente con discapacidad y sin discapacidad. Hemos contactado con mucha gente y claro, el problema es que estamos en un país en el que no tenemos cultura de hockey. Digamos, no es como decirle a una persona, oye, vente a practicar pádel en silla de ruedas, que más o menos sabes lo que es el pádel, ¿no? En cambio, esto necesitas que la gente lo pruebe para que vea lo que es. Y por eso dependemos de esta actividad de diciembre para poder acercar a más gente a este deporte y que lo vean por sí mismos. A los Juegos Paralímpicos no llegáis, ¿no? Que son en marzo en Milán. Creo que no. Creo que no, pero... Sí. Ojalá. Que sean los últimos. Que sin vosotros. ¿Equipos mixtos, Goyo? Sí. Ahora mismo la Federación Internacional le está metiendo mucha caña al hockey paralímpico femenino, al parahockey femenino. Pero dado que, bueno, hay pocas chicas que se interesen, todavía se permite el parahockey mixto hasta la categoría mundial o de los Juegos Paralímpicos. Así que sí, nuestra idea es que también jueguen chicas y bueno, de hecho, en el caso de que jugasen chicas en España, ellas tendrían más fácil acceder a un mundial, porque en el caso del mundial femenino, pues juega Canadá, Estados Unidos, los típicos, pero luego hay un equipo que es el resto del mundo, ¿no? Aquellas selecciones, aquellos países que no tienen selección femenina, forman un equipo unido. Muy bien. Y la verdad que, bueno, está muy bien esa iniciativa también. Interesante. ¿Tenéis en mente alguna actividad así, por ejemplo, jugar un amistoso contra el Puigcerdá, el Club Hielo Jaca, pero haciendo que ellos jueguen y practiquen con el trineo? Sería interesante de ver, ¿no? También para el público. Y sí, sería espectacular. Además, es algo que en Estados Unidos ya se hace con la NHL, ¿no? La NHL ha creado muchos equipos en Colorado, en Florida, Tampa, y estaría muy bien que lo probaran y que nos contaran qué es más difícil, ¿no? Interesante la opción esta de hacer jugar a jugadores actualmente de la liga con vosotros, porque yo creo que es una buena manera de experimentar. Escuchando esto, y cuando ya estéis ya organizados como club y todo, ¿tenéis previsto hacer un pequeño tour por diversas pistas de España, un poco para promocionar el deporte y que os conozca a la gente? Sí. Bueno, de hecho ya tenemos alguna conversación por ahí con Jaca, con Huarte. Creo que conforme vayamos creciendo y vayamos dando visibilidad a este deporte, a esta modalidad, va a haber un boom, ¿no? Porque realmente es un deporte adaptado, es un deporte inclusivo, pero que no sacrifica la velocidad, no sacrifica el espectáculo. Entonces creo que es un deporte muy llamativo.
tanto para el discapacitado como para el no discapacitado. Viendo el requerimiento físico que tiene de por sí todos los deportes, pero de por sí que tiene el hockey sobre hielo, y viendo el requerimiento físico que tiene cualquier deporte adaptado porque el rendimiento físico es más alto, supongo que tenéis que hacer algún tipo de preparación física de una manera u otra para poder coger velocidad y para poder rendir en la pista, porque si en un partido de hockey los cambios son cortos, 30-40 segundos por línea, en vuestro caso, aunque se ha adaptado y tal, el esfuerzo sigue siendo bastante exigente o muy exigente. No sé cómo lleváis el tema. Sí, de hecho, en el hockey paralímpico, para hockey, es verdad que una de las diferencias es que se juegan 15 minutos por tercio, no son 20. Pero por otro lado hay menos líneas. Si en el hockey tradicional jugamos con 4 líneas de delantero y 3 de defensas, pues para hockey son 2 y ya está. Entonces un jugador puede estar 1 minuto, 2 minutos en el hielo o bueno, eso si hay suerte y hay cambios, claro. Si el equipo no tiene cambios, pues del tirón. Y además es un equipo en el que es un deporte en el que, por ejemplo, pues no se puede ir hacia atrás. Digamos que tú en el hockey tradicional puedes patinar hacia atrás, pero en hockey sobre trineo no, con lo cual, aunque seas defensa y el puck no esté en tu zona, tú tienes que estar en movimiento, como los taxis de la mafia, por si el puck llega a tu zona, que no te pille a la vuelta, ¿no? Entonces, sí, hay que estar muy bien preparado. Hay que tener buenos brazos y buen cardio para poder afrontar los partidos. Bueno. Oye, ahora que David quería preguntarte y Pau también, pero una cosa es que a mí siempre me intriga mucho es el tema de los porteros o las porteras, las porterías. Desde siempre en el hockey, digamos, tradicional, que estamos acostumbrados todos, siempre hemos dicho que el portero, la figura del portero es especial o esencial. En el hockey paralímpico, el portero o la portera también sigue siendo esta persona especial. Incluso más. Yo diría que el grado de dificultad que tienen los porteros en parahockey es... Igual no debería decir esto, porque no le quitemos las ganas a la gente, pero es verdaderamente fascinante, porque al final los porteros también van en un trineo, también tienen las piernas atadas y la portería sigue teniendo el mismo tamaño. Y el disco sigue yendo no a la misma velocidad, pero a una buena velocidad. Entonces, yo diría que es incluso más importante tener un buen portero en hockey. Es verdad que a lo mejor no encaran 30 shoots por partido, como puede ser en hockey tradicional, pero pueden tener 20. Y ya digo, la diferencia entre un buen portero o un portero no tan bueno puede ser estar en top 3 mundial o no irte a unos juegos. Caramba, pues ves... Es que tienes razón yo, David, que es importante el portero siempre en un equipo. Importantísimo. Estoy tratando de imaginarme si tiene también 2 palos o solo uno, porque claro, la movilidad la tiene que hacer con los brazos también. La movilidad es increíble porque no tiene los 2 palos cortitos, sino que tiene pues el cazo y el palo típico de los porteros de hockey. Y la movilidad, digamos, si imagináis, tenéis en la cabeza el catcher del portero y el stick del portero, se le colocan unos hierrecillos en la zona de abajo, en la zona en la que él haría contacto con el hielo, y él tiene que irse moviendo utilizando esos hierros de manera que se desplaza lateralmente, como un cangrejo, para entendernos. Pues físico es, ¿eh? Espectacular. Sí, es muy físico, sí. En cuanto a la pista, entiendo que los metacrilatos no son necesarios o no son tan necesarios. Os puede facilitar conseguir pistas de hielo que a lo mejor como en Leganés o en Viella no hay hockey por no tener metacrilatos, pero vosotros sí lo podéis practicar, claro. ¿O no? ¿O sí, eso es. Lo que son los jugadores no hacen contacto con el metacrilato.
Lo único serían las pastillas, pero bueno, es verdad que tampoco hay despejes tan elevados. Quizás lo único los disparos, pero es verdad que en principio yo creo que sí que se podría jugar sin metacrilato. Y a todo esto, el contacto entre los jugadores sigue existiendo con no sé, evidentemente no con la misma intensidad, pero sigue habiendo contacto, se permite el contacto como en el hockey tradicional. Sí, a nivel paralímpico, a alto nivel, digamos, esta ley no escrita de que si tocas al portero la defensa rival te lo hará pagar, se sigue cumpliendo. Claro, la esencia es la misma, ¿no? La esencia exactamente es la misma. Genial. Tiene un genial. epígrafe que es que acabas boca abajo, ¿no? Si tocas al portero acabas boca abajo. Genial, ¿no? Oye, oye, muy bien, la verdad es que muy bien. Entonces, bueno, la verdad es que interesante el tema, interesante, de verdad, gran iniciativa que esto lo reactivéis y que vuelva a funcionar, porque es necesario. Expectativas, Goyo, expectativas que tenemos de caras a este equipo que estáis empezando a crear y a hockey paralímpico, en un principio aquí en nuestro país, pero luego ya internacional, ¿no? Imagino. Sí, bueno, hablábamos antes de los Juegos Paralímpicos. Yo creo que el objetivo de mi generación va a ser el de crear quizás 3, 4 clubs o, bueno, equipos de parahockey que en un futuro puedan estar integrados en los clubes que hoy conocemos. Formar la selección, poder competir en las divisiones, bueno, en la tercera división, por ejemplo, o quizás en la segunda. Y ya en un futuro, quién sabe, porque cuando hablamos, por ejemplo, de Italia fue en 2018 cuarta del mundo, cuarta en los Juegos Paralímpicos con 35 jugadores de base. Muy bien. Entonces, bueno, es verdad que Canadá, Estados Unidos, Chequia tienen miles de jugadores, pero si se tiene una buena base técnica se pueden conseguir muchas cosas en este deporte. ¿Qué tiene que hacer alguien que quiera iniciarse en el mundo del hockey paralímpico? Evidentemente, de Madrid es mucho más fácil, ahora que estoy con vosotros, pero de fuera de Madrid, ¿o cómo ponerse en contacto con vosotros? Pues acabamos de sacar las redes sociales, estamos en Instagram, que nos pueden buscar por Parahockey Madrid. Y nada, ya digo, es un deporte, todo el que quiera jugarlo lo puede jugar. No puede haber gente que piense que quizás por no tener una discapacidad no va a poder o al revés, o que tiene demasiada, pero este deporte está adaptado y hay otro tipo de sistemas de los que, bueno, creo que no va a dar tiempo a hablar, que permiten jugarlo, bien sea con un empujador, por ejemplo, con una persona que vaya empujándote. Todo es proponérselo. De verdad que es un deporte que desde el minuto 1 engancha, porque, bueno, ya sabéis, esta adrenalina, esta sensación de velocidad que tiene el hielo y que es algo que mucha gente, además discapacitada, quizás cree que no puede permitírselo, ¿no? Cree que a ellos ya no les toca y no es cierto. Para eso estamos nosotros, para hacerlo posible. Muy bien, ahora estaba aquí mirando, ya os seguimos, ya nos hemos puesto como seguidores vuestros, que es muy interesante. La verdad es que, bueno, dices que, mira, vamos a hacer una cosa, vamos a quedar otro día y nos vamos a explicar un poquito más de esto porque yo creo que es muy interesante y esto que acabas de decir ahora de empujando, o sea, en la que se puede jugar, puede estar en la pista un jugador, digamos, en trineo y otra persona con patines empujándola. Eso es, sí. Hay un elemento que se coloca en la parte trasera del trineo de forma que una persona patinando a la altura del pecho tiene una barra que le permite dirigir el trineo. Muy bien. Por ejemplo, se puede usar para niños, se puede usar para gente, bueno, que no tenga, digamos, suficiente fuerza o movilidad y puede disfrutar igual del deporte.
Muy interesante, la verdad es que una gran iniciativa, que siga, que funcione. Esperamos hablar más de vosotros y, ¿por qué no? Si vamos tirando más y hacéis este pequeño tour, pues ¿por qué no venir a nuestra pista también? Que nos haría mucha ilusión veros aquí. Y pues mira, incluso hasta estar con un micro con vosotros ahí para experimentar y en directo y que la gente viera un poco cómo es esto, porque realmente si el hockey sobre hielo es un deporte ya emocionante de por sí, es un deporte inclusive, eso se nota evidentemente, lo estamos viendo ahora, pero que puede hacer que le guste a más gente y que la gente vea que todo el mundo puede practicar hockey sobre hielo, que es muy importante. Que eso es, exactamente. Y además no hace falta patinar, así que no tienes el hándicap de tener que aprender a patinar. Bueno, tampoco tiene que ser muy fácil, seamos sinceros. No digo que sea fácil, pero a quien no se anime a jugar a hockey porque no sabe patinar, esa excusa ya no la tiene. Bueno. Eso es. Es muy importante eso, sí señor. Alguien que haya querido toda su vida jugar al hockey pero haya dicho, es que no me gusta o no sé patinar o me da miedo patinar, pues con nosotros el problema no lo va a tener. Bueno, mira, ves, eso es fantástico. Goyo, creo que tenías algo previsto ahora para esta hora más o menos. Pau, no sé si tenim alguna pregunta més per aquí a l'estudi i tal. No, res. Súper impresionado y súper agradecido de tu visita, Goyo. Nada, gracias a vosotros. Ha sido un placer. Oye, pues quedamos para otra vez, ya que tenemos el contacto iremos hablando. Iremos publicando un poquito todo lo que vayáis poniendo vosotros en redes sociales para ayudar y hacer, y sobre todo animar a la gente que realmente lo vea cómo es el deporte del hockey paralímpico, que es muy interesante, y que los animen a probarlo, digas que sí, aunque sea ahora de momento en vuestra pista de Madrid, pero a que os podáis ir moviendo, tendremos noticias. Goyo, muchísimas gracias por contactar con nosotros y por ofrecernos esta información, y seguiremos hablando. Muchísimas gracias a vosotros. Cuidaros mucho. Salud y hockey, Goyo. Salud. Gracias. Es lo que nos toca. Bien, nosotros seguimos amb David. David, no marches, te quedas con nosotros porque ahora hablaremos un poquito ya de partidos y de cómo han ido las cosas esta setmana, però abans de tot anem a parlar del partit femení que tenim també demà amb el Club de Puigcerdà, que jugarà el seu primer partit d'aquest cap de setmana davant les Quimeres de Valdemoro. Una jornada de doble partit. PUC Ràdio 2.0, un programa d'hoquei de quilòmetre zero, ben natural, ecològic i biosostenible. Fet a casa. Doncs, com us deia, demà a 2:15 del vespre, els jugadors del Club de Puigcerdà disputaran el primer partit del cap de setmana davant de les Quimeres de Valdemoro, i diumenge a 2:15 el segon partit. Pau, un partit que l'equip de Valdemoro, amb una plantilla de 19 jugadores de pista, entre elles la jugadora canadenca Brenna Hodgins, i un dels pocs equips amb 3 porteres, que pràcticament, si ara comprovem una miqueta les estadístiques, han jugat els mateixos minuts totes 3. Sí, vaja, pràcticament podem dir que han jugat, sí, el que tu dius, els mateixos minuts entre elles. És un equip, el Valdemoro, que ja vam jugar contra elles, jo crec que les vam superar amb força claredat, crec recordar que és un 6-0, ara us ho confirmo. Sí, 6-0, es va jugar aquest partit aquí a Puigcerdà, i jo crec que és un partit que doncs, el Puigcerdà hauria de tenir marcat en vermell, perquè han de ser 6 punts que ha de sumar per seguir enganxat a aquesta lluita, sobretot després de la doble derrota contra el Majadahonda, i són 6 punts que el Puigcerdà ha d'aprofitar. Crec que els pot aconseguir. L'única cosa que els pot jugar en contra és el fet d'haver-se de desplaçar i d'haver de jugar aquest doble partit, però el Valdemoro és un equip que ha perdut força efectiu respecte als últims anys, que el veiem lluitant doncs, inclús per play-off i inclús pel títol. Ara ha perdut alguns dels seus efectius més importants i aquesta temporada doncs, no està donant igual tan bon rendiment com les passades, i jo crec que el Puigcerdà, en canvi, s'ha d'oblidar el més aviat possible d'aquesta doble derrota contra el Majadahonda, perquè
estava fent una molt bona temporada, estava jugant molt bons partits, de fet va jugar ja molt bé contra el Majadahonda i res, i intentar sumar punts quan abans i tornar-se a enganxar la bona dinàmica. David, un Valdemoro femenino, pues como nos decía Pau, que bueno, que ha bajado una mica el nivel, ha bajado el nivel, pero que este año, bueno, cuenta con una conocida nuestra y que tú también la conoces ya de hockey femenino, que es Tina Lisiskova. De entrenadora, sí. Entrenadora. La verdad que está creando un equipo que se les ve muy buen ambiente. Estuvieron en Jaca hace poco y las derrotas no les saben amargas. Ellos son conscientes que están aprendiendo. Juntan madres con hijas, o sea, una variedad de edad importante. Están empezando a llegar chicas de línea que se pasan al hielo y pues se les va notando que van mejorando su patinaje y demás. Es un equipo que de a 2 o 3 años, si siguen con esa dinámica y con el trabajo de la entrenadora, puede llegar a playoff de nuevo perfectamente, pero que está en construcción, ¿no? Como ellas mismas dijeron al principio de temporada que las pudimos entrevistar. Quería decir también que el del domingo es gratis, para que la gente de Puigcerdà lo pueda ver también en la página de la federación, el del domingo, el del sábado no, será gratis. Vale. Mira, que tenemos aquí los partidos de semana que tendremos en abierto serán este del domingo. Sí, y el del Churi... Churi Majadahonda. Molt bé. El sábado al mismo tiempo que el Puigcerdà Milenio, que no serà gratis. Vale. Pau, parlàvem amb el David ara precisament de la Tina. La tindrà aquí Puigcerdà, la temporada 21-22. Doncs bé, una temporada en què va jugar 14 partits aquí amb nosaltres i va deixar un bon record a la gent d'aquí de Puigcerdà. Sí, vaja, jo la recordo com una jugadora que ho jugava absolutament tot, una jugadora que a més feia de tot i que a més doncs això, marcava gols i que donava punts a l'equip. I això, sobretot la recordo una jugadora incansable que, ostres, si no em falla la memòria, va arribar a jugar inclús algun partit sencer al gel, Sí, vull dir, correcte, 60 minuts. Vam tenir alguna època doncs, on no hi havia tants efectius per tirar endavant els partits i ella tenia un nivell doncs, molt i molt bo i va arribar a jugar, això recordo, un partit sencer segur i m'atreviria a dir que inclús més d'un. I ara no em voldria equivocar si no tornarà a sortir en els talls de final de temporada, però jo he vist a la Tina vestida de portera. Ostres, pot ser, sí, pot ser. A mi també em vol sonar, Sí. No sé, tú, David, si te suena un poco, pero sí. Me suena que nosotros tuvimos hubo un problema, no me acuerdo en cuál, no tuvimos portera o portera. Jo juraria que sí. Que sí, jo he vist a la Tina vestida de portera. Per tant, una noia molt polivalent que el tema del hockey ho porta molt a dins i que, com bé diu el David, home, pot fer bona feina a Logroño i pot fer bona feina amb aquest Milenio. Un parell d'anys, 3, David, comentaves, ¿sí? Sí, yo quería decir también con Valdemoro es que hay varias jugadoras que vienen de hobby, que es algo que me hace especial ilusión y que en ninguna categoría senior, ni masculina ni femenina pasa, excepto allí. Muy bien, genial, sí. Hobby, hockey, sobre todo, quien no quiera, a ver, qué fácil que es jugar a hockey ahora. Que no quieres jugar en el equipo senior de tu pueblo o de tu ciudad más cercana, puedes jugar a hockey. Que quieres, si no, tienes paralímpico, tienes de todo. El hockey siempre lo puedes aprovechar para cualquier cosa. Esa es la idea, mientras crezca así, más crece también hacia arriba, ¿no? Porque más practicantes, más gente en las gradas, más gente enganchándose al deporte. Y bueno, aprovecho que el fin de semana que viene tendremos acá. Lo estaba esperando. Cuéntalo, a 17 componentes nada más y nada menos de Stick and Sat de visita, que a lo mejor falta al programa porque tendré que estar Te lo permitiremos. Sí. Bueno, cuéntanos, el próximo fin de semana. 14 equipos, más horas de hielo que nunca, porque tenemos viernes, sábado y domingo. Son mínimo, o sea, todo el mundo va a jugar
un mínimo de 6 partidos de 20 minutos, alguno más, incluso algún partido más largo en función de cómo clasifique. Y bueno, equipos de Andorra, de Francia y sobre todo, pues prácticamente yo creo que todos los equipos de hobby del Estado español. Molt bé. Heu sentit, Pau, Hores de hielo? Això, com ho senti el Salva i el Dani d'aquí Puigcerdà, s'estiraran els pèls, Sí. Complicat. Mireu, queden doncs 16 minuts, 17 minuts que es ve per les 9 del vespre. Estàvem parlant una miqueta de l'equip femení, d'aquest partit que tindrem. Important aquests punts pel Club de Puigcerdà, com dèiem, per anar aconseguint aquesta segona posició que tenen a la classificació, molt important. Però jo voldria una miqueta ara repassar, sobretot una mica entre tots, aquesta jornada passada, que hi ha hagut uns resultats una miqueta inesperats. Jo començaria, si us sembla bé, doncs per aquesta derrota del Majadahonda davant del Barça, aquest 1-5. No sé si veu veure el partit o heu sentit una miqueta les estadístiques. No sé, David, tu que lo viste también. Este 1-5, un resultado inesperado, ¿no? Un poco. Sí, la verdad que sí, que el Barça nunca sabemos muy bien por dónde va a salir porque llevaba bastantes sábados sin jugar y pues la verdad que no sé cuánto esté entrenando, pero el Jaca vino una vez y creo que no ha vuelto más a entrenar y uno tiene siempre como la duda de con qué va a salir, ¿no? Y salió muy fuerte. Es verdad que al Majadahonda le anularon el segundo gol, ellos protestan por un fuera de juego. Sí. Un fuera de juego, pero venía de hace rato y no es... En fin. Y eso les hizo venirse un poco abajo y terminó con el 1-5, que podía haber sido creo que en ese momento un 2-3. Pero la verdad que fue sorprendente porque Majadahonda es un equipo de los más fuertes este año y no esperábamos que fuera esa distancia ahí en el marcador, la verdad. Sí, Pau, va ser el primer partit del Puigcerdà, no? Majadahonda? Sí. El Majadahonda ja vam veure que era un equip que aquest any doncs, venia amb les coses molt clares i el Barça també doncs, ja hem començat a veure que tot i aquella ensopegada certament comprensible amb el Jaca, doncs més enllà d'això està donant un rendiment molt bo i ja torna a ser una mica el Barça que tots esperàvem. Aquesta victòria contra el Majadahonda, inesperada? Bé, inesperada per com de bé venia el Majadahonda i pels pocs partits que portava jugats al Barça, però sí que és veritat que, home, si ho anem a mirar, el Majadahonda va ser, crec, bastant superior al partit i va tenir, doncs, el Barça, bàsicament, el que li va anar bé va ser l'efectivitat. Vull dir, de les poques vegades que va aproximar-se a la porteria va aconseguir molts gols. De fet, un 21% dels tirs van acabar amb gol, davant un 2% del Majadahonda. És que, clar, aquí l'efectivitat es paga molt cara i sí, jo crec que al final doncs, era un partit marcat al calendari pels dos equips i que al final se l'ha acabat enduent el Barça i això torna a fer, no, el que parlàvem abans, que la Lliga s'apreti encara més. Els que fins ara estaven a dalt doncs, es van deixant punts amb els que tenen menys partits jugats, per tant això s'apreta. Sí, no hay que olvidar que les faltan los próximos 4 partidos, que son los que tienen la diferencia con el Churi, ¿no? Que tiene 8, que es el que va líder. Va a jugar 2 veces con Andorra, una con Madrid y otra con Logroño. O sea que fácilmente se va a poner... Por eso va, sí. Exacto. Ara mirava una miqueta el partit, clar, és que 48 tiros Majadahonda, 24 al Barça. Sí. Va doblar, Va doblar en tirs, Exactament, sí. És pràcticament això, el doble de tirs a Majadahonda que ja ho diré, que el Barça. I en canvi, això, un resultat de 1-5, que qui vegi el resultat doncs pot pensar, ostres, el Barça ha sigut molt superior, 1-5, quina pallissa, però no, clar, realment la cosa no va anar ben bé així. La verdad que Pablo Salvador también, ¿no? Con un 97%. Sí, 97,9%. Es lo que estaba mirando ahora. Espectacular, la efectividad de portero. Són xifres de porters de molt nivell. Cuidado, De molt nivell. Cuidado, Sí, no són... Però bueno, és el que parlàvem una miqueta a l'inici del programa, doncs que en el fons a mi m'agrada que hi hagi aquesta
aquesta dificultat aquest any per entrar a playoffs. Evidentment, ens dol els que som fanàtics del nostre club perquè a veure si el nostre no entra, però jo crec que això dona vidilla i dona sobretot emoció, com dèiem, a la Lliga, no? Sí, clar. És un dels factors més importants. Els porters, ja ho hem dit, és una figura sempre molt, molt especial i que quan el que ho fa molt bé és el teu, doncs te n'alegres molt, i quan el que ho fa molt bé és l'altre no te n'alegres tant, però al final, si ho mirem fredament, és molt positiu. Es importante también que sigan saliendo porteros españoles en primera línea, ¿no? Porque vemos que este año pues el Churi ha fichado portero finlandés, el Haka también, y es importante que los porteros que no tenían oportunidad, Pablo Salvador estaba de segundo en Haka, le ofrecieron jugar en Barcelona de primero y pues mira, ahora está dando su palo sobre el hielo, ¿no? Sí. Lo que pasa es que, claro, para un jugador, por ejemplo, los jugadores del Barça ya sabemos que todavía no tienen la pista, y para un jugador es complicado el tema de no tocar hielo en los entrenos. Sí que, pues bueno, desde siempre el tema, digamos, de entreno, el físico lo lleva muy bien, pero para un portero perder horas de hielo es muy importante, ¿eh? Sí. Es fundamental. No sé cómo lo estarán gestionando. La verdad que ya digo que yo lo que puedo conocer es que a Haka han venido alguna vez a entrenar, pero no es de continuo. Y el estado de forma que se les ve, vamos, 97,9% de paradas, ha estado practicando, ¿eh? No sé en qué hielo, pero... Sí. Igual en el pasillo de su casa, igual, porque... Bueno, yo de jovencito yo había visto algún portero del Puigcerdá en el pasillo, no, pero en la entradita de casa tirándole nosotros pelotas de tenis, sí, ya lo puedo decir ahora, ¿eh? O sea que... Algún secreto hay, algún secreto ya. Algún secreto hay con algo así para que funcione, pero bueno, muy rudimentario, però s'hacía, o sea que no us preocupéis. Un altre partit que voldria repassar una miqueta, així molt ràpid, de sorprenent també d'aquesta setmana, és a la Lliga Femenina, precisament els dos partits del Club Gel Puigcerdà. Aquesta doble derrota davant del Majadahonda, doncs que, com hem dit abans, a partir d'ara ja hem decidit no donar pronòstics mai més en un programa de ràdio. No, perquè no ens hi podem dedicar. No. Però sí que, home, un resultat en el que, bé, ostres, el 4-5 de dissabte i el 2-4 de diumenge, no sé si potser un excés de confiança per part de les jugadores d'aquí o un rendiment o un accés potser o que el Majadahonda venien molt motivades. Jo crec que una mica de tot. Us he dit que no vaig poder veure els partits, després sí que vaig intentar revisar-los així amb les actes i amb les estadístiques, per tant no puc tampoc jutjar molt el que es va veure sobre el gel, però sí que és veritat que eren dos partits aquí a casa que els han tingut molt a prop, i que de fet t'arribes a posar per davant el marcador faltant molt poc temps i que et marquin no només l'empat sinó que t'acabin remuntant el partit. Clar, són derrotes doloroses, ja et dic, no puc jutjar més enllà del que és el resultat, per tant no puc fer gaire més anàlisi, però sí que és veritat que són dos partits que s'han quedat molt a prop, que haver tret algun punt, ja no dic el 6, però haver-ne tret algun sí que hagués sigut molt positiu de cara a competir-li a la Lliga, a la primera plaça al Majadahonda, i que veient com venia jugant el Puigcerdà els últims partits i les bones sensacions que hi havia, doncs encara fa més mal. Una Para cosa... mí son las dos. Sí, dime. Que son los dos claros equipos ahora mismo en la rivalidad por el liderato y era muy importante este fin de semana. Yo creo que las de Majadahonda se lo tomaron muy en serio, no sé, supongo que Puigcerdá también, pero le sacaron partido y va a marcar diferencia este fin de semana en la liga. Igual que en Haka, pues logró sacar los 3 puntos a Huarte, que son los otros dos que están luchando un poco por el resto de los playoffs. Pero quiero decir también que Haka ha incorporado 2 jugadoras, una canadiense y una estadounidense.
Y en el senior masculino también hay sorpresas. Hoy se anuncia un finlandés y habrá alguna más. Oye, no paráis, ¿eh? No, pero es que se van. Es que se ha ido Yadvintenko, el canadiense que jugó contra el Puigcerdá. Así que toca ir llenando los huecos. No sé por qué. ¿Pero qué? ¿No le gusta? O sea, que coge, me voy y ya está. No tengo información. Del primero nadie la tiene porque todo el mundo decía, se ha ido y no ha dicho nada. De este no tengo la información. Pero bueno, hoy se anuncia un fichaje finlandés que como tenga el nivel del portero va a ser bastante interesante. Y segurament habrà alguno més en els pròxims dies. Molt bé. Doncs ja sabeu, Pau, hem d'activar ja els espies del Club de Puigcerdà. Per agafar la informació, doncs, qui serà aquest nou fitxatge del Club Yellow-Haka de cara a aquesta temporada. Igual Ignat lo sabe, por dar alguna pista. Ah, vale. Pues le preguntaremos a Ignat. Mira, le voy a mandar un WhatsApp a Ignat ahora para que me diga a ver si sabe quién es el nuevo fichaje ya para tenerlo preparado. Bueno, es lo bonito de una liga que, digamos, tan pocos equipos y que casi siempre somos los mismos, que al final, pues, quieras o no, pues entre todos nos enteramos o nos conocemos, ¿no? Importante. Molt bé. Aviam, anem ja una miqueta pels partits de la setmana. Abans, recordar-vos que tenim un concurs en marxa. Aviam com està aquest concurs, perquè hauríem de començar a tancar-lo ja. No sé com ho veieu, Pau. Sí, ja hi som. Ho tenim pràcticament a punt. Hem tingut forces respostes. La majoria ho ha encertat, també ho hem de dir. La pregunta és: contra qui juga el Puigcerdà aquesta setmana? Contra Churiurdin, Milenio Panthers o Majadahonda. El guanyador, doncs, d'entre els que encertin farem un sorteig i el guanyador tindrà 2 entrades pel partit contra un d'aquests 3 rivals. Vinga, va, ràpid, que de seguida tanquem l'enquesta i, per tant, d'aquí poc donem el guanyador. Doncs vinga, va, anem pels partits de la setmana i just després dels partits ja tindrem guanyador o guanyadora d'aquestes 2 entrades pel partit de dissabte. Doncs vinga, tindrem aquest cap de setmana 2 partits a la Liga Nacional Hockey Hielo Loterías. El primer el jugaran a les 9 del vespre al Churi Majadahonda del dissabte. I n'hem parlat durant tot el programa. El Club Gel Puigcerdà s'enfrontarà al Milenio. I passem ja a la Lliga Iberdrola perquè tindrem força partits. Dissabte a 3:15 Majadahonda Haka. I a 2:10 el Valdemoro s'enfrontarà al Club Gel Puigcerdà. També dissabte a 2:10 Tartalo Churi. També tenim el dia següent, diumenge, a 2:15 Majadahonda Club Yellow-Haka. I també un altre partit, reedició de l'anterior, Tartalo Churi, diumenge a les 2. I tancarà la jornada Valdemoro amb el Club Gel Puigcerdà a 2:15. No hi ha partits de la Lliga U18 aquest cap de setmana, sí que n'hi ha de la U15, dissabte a les 2:40, Huarte Puigcerdà. A 2:10 Majadahonda Club Yellow-Haka. Diumenge ja a les 12 del migdia, Valdemoro Haka. I tancarà la Lliga Nacional U15 la jornada al Churi Club Gel Puigcerdà a 2:15 de diumenge. Ara sí, perdoneu. Ja tenim partits de la setmana fets. David, no te rías. Esto es muy difícil, es un ordenador. No, que no me río, porque me gusta que voy aprendiendo los gestos. Que és broma. Oye, i ara sí, doncs, Pau, ja tenim guanyador o guanyadora d'aquestes entrades pel partit de dissabte? El bombo aquell, com la loteria, com el bingo, no? Estem rodant les boles. Estem rodant les boles.
Redoble de tambores. I el guanyador, i que per tant s'emportarà les entrades. Espera, és que és molt graciós perquè l'aplicació amb la que fem els sortejos m'està fent un compte enrere, val? Per tant 3, 2, 1 i s'emportarà les entrades, en aquest cas la Mari González. Li enviarem un missatge. Doncs enhorabona a Mari González per aquestes 2 entrades pel partit d'aquest dissabte a les 10 de la nit a la pista de gel del Club de Puigcerdà, Puigcerdà Milenio. Anem tancant ja, doncs, com sempre, moltes gràcies al David, gràcies Pau, gràcies Àngel, un plaer com sempre. I si voleu, ja veieu, el proper divendres ens trobem aquí a Puigcerdà amb el 107.9 de l'FM. Sigueu bons, sigueu bones, porteu-vos bé o no, de veritat, feu el que vulgueu, però sobretot, salut i hockey. Una altra vegada és l'hora quan ets al meu costat. Confio en tu amb tota la meva força.